La plena aplicació de la Llei Europea contra el canvi climàtic, que diu que l'any 2030 s'han d'haver reduït en un 55% les emissions de CO2 i que l'any 2050 s'han d'haver reduït el 100%, és a dir, hem d'assolir la plena descarbonització. Per aconseguir això, el que s'ha fet precisament és una reforma d'aquest mercat europeu de drets d'emissió, amb la finalitat que el procés de descarbonització de la indústria europea s'acceleri. En quin sentit s'ha fet una reforma? Els drets d'emissió gratuïts es redueixen. Transformar les tecnologies perquè siguin menys contaminants implica uns costos. Per tant, si les empreses de la Unió Europea havien d'assumir aquests costos, mentre que les empreses de la resta de grans regions industrials del planeta no havien d'assumir aquests costos, això els hi suposava un perjudici en termes de competitivitat, en termes de competitivitat internacional. Les empreses dels Estats Units podien ser contaminant, de la Xina, etc., mentre que les empreses europees estaven sota la pressió d'aquesta transformació verda, això podia tenir riscos en termes de competitivitat. Per aquesta raó, per tal de fer compatible la transformació de la tecnologia industrial europea cap a un model molt més verd i al mateix temps no perjudicar de manera profunda la competitivitat de les nostres empreses, la Unió Europea ha impulsat el que se'n diu una taxa de carboni a la frontera, que farà pagar a les indústries dels altres països contaminants. El mateix principi que ja estem aplicant a l'interior de la Unió, que és el principi de qui contamina paga, gràcies a aquest CBAM, gràcies a aquesta taxa de carboni en frontera, també s'aplicarà per la indústria de fora de la Unió Europea.